Hola, Nàdia. Hola. Voldríem conèixer una mica més qui és la Nàdia Ghulam. Com et presentaries? Jo em dic sempre que sóc un supervivent de guerra. Visco des de fa 14 anys a Catalunya. Jo vaig arribar a Catalunya per tractament mèdic perquè he patit directament la guerra. Al mateix hora sóc una persona resilient, malgrat tota la situació que he viscut durant la guerra. He intentat transformar aquesta violència, aquest maltractament de guerra, aquestes ràbies per una cosa positiva, conscienciar la resta de la societat com pateix una persona en guerra perquè no passi amb una altra Nàdia, perquè no hi hagi una altra Nàdia que vingui en aquest món i expliqui els seus dolors, les seves ferides a la gent. Llavors jo he agafat aquesta tasca, tot i que és molt difícil, molt dolorós, repetint cada vegada les coses, les traumes que has viscut, però jo ho faig perquè per aquesta esperança, que això no repeteixi. Per desgràcia, estàs repetint històries molt. La Anna Frank explicava la seva història, la Malala ha explicat la seva història, la Nàdia explica la seva història, però l'ésser humà no estem aprenent. I això és el que estic intentant, que poguessin ser conscients i aprendre que la guerra destrueix la vida de persones. És molt difícil recuperar-la una altra vegada. A l'Afganistan, malauradament, la situació encara és molt delicada, molt precària. Quina diries que són en aquests moments la situació de vulneració de drets que està patint la població afganesa? Pràcticament des de fa més de 45 anys que la gent pateix constantment la guerra. Cada dia hi ha morts i morts. Llavors ha arribat un moment que els afganesos no ens en compten com a ser humans. No ens compten com estem patint. Mentre està patint gent en els camps de refugiats, a les muntanyes, a cases seves, perdent els seus éssers estimats per la resta del món al nom dels drets humans, estan negociant qui fa guerra, qui ven armes, qui fa construcció, qui destrueix. Llavors és com no compten com som éssers humans. Llavors, la situació d'Afganistan és una cosa que no passa avui ni passat ahir, que és de molts anys. Hi ha gent que neixen en guerra i moren en guerra, no saben què es fa. Per tant, la vida de les persones allà en el meu país cada vegada és, com jo dic, està menys valuat que una vida d'una formiga que els trepitgen les persones. Moltes persones no saben els seus drets, no saben, diguéssim, no tenen l'esperança de vida. Moltes vegades aquí hi ha gent que em diuen: mira, Nàdia, és que al teu país les famílies són numeroses i tenen molts fills. I jo vaig agafar aquest concepte: per què al meu país tenim molts fills i tal? Llavors me'n vaig anar a una dona afganesa en el meu país i li dic: escolta, no has de tenir molts fills, has de tenir una o dues com a màxim, així els hi pots mantenir. I tal. Diu: i si em morre la d'una o dues? Perquè aquí, si tenim cinc fills, amb molta sort ens quedarà una després de tanta matança. Llavors, que em quedi una. Jo intento tenir uns quantes perquè una almenys em quedi. Que és tant per mi era aquella paraula, aquella definició d'aquesta dona era dolorosa, de saber que una mare assumeix de passar 9 mesos tenint una persona a la seva panxa i després cuidar-li, estimar-li i després preparar-li que perquè es morirà en guerra i a veure si entre aquests 5 o 6 fills que té, que si li queda en sort de tenir una al final, a la resta de la seva vida al seu costat. A nivell de treball per la defensa d'aquests drets de les persones, doncs, a una vida en pau, a l'accés als serveis mínims, a la salut, a l'educació, hi ha organitzacions que treballin directament a Afganistan o persones afganeses que, com tu, treballeu des de fora? Quin diries que és en aquest moment
davant de la catàstrofe gran de guerra que no està a les nostres mans, a les nostres mans de les activistes, organitzacions no governamentals, no podem curar les ferides que ens deixa la guerra. És tan gran i tan potent davant d'una bomba, una associació com a Ponts per la Pau que tinc jo, que tinc 30 infants, què pot fer? Llavors, com podem curar tantes ferides? És que la guerra és norma, és que és una destrucció massiva. Quan cau una bomba, no tan sol mata persones, sinó destrueix la mentalitat de les persones, la manera que pensava aquella persona abans i després. Com viuen aquelles persones després d'aquestes ferides? Com estiren la seva vida? Com es canvia la seva vida? I això, per molt que intentéssim, això ho intentem a nivell personal, jo, un altre activista, una altra persona que tinc una organització, una associació, però és una cosa molt gran. Llavors, no, per molt que intentéssim, no podem fer mínim coses. Tu imagina't un camp de refugiats, que ara és molt senzill per explicar-lo, perquè és molt a prop vostre, com el camp de refugiats de Núria, que hi havia 25.000 persones, 70% d'aquests eren afganesos. Llavors, tu imagina't si una cosa diguéssim, entre 70% d'afganesos no s'han pogut gestionar i no han pogut comprendre els seus dolors a l'Europa, imagina't Afganistan, que doncs, allà hi ha 29 milions de persones i tots estan patint de guerra. I molta gent em diu, no pots treure la teva família. I dic, la meva família és 39 milions de persones que estan vivint allà i la quantitat de gent que estan allà, perquè qui els hi pot acollir? Qui els hi pot entendre que no volem sortir del nostre país, que volem estar allà? Que volem estar a les nostres cases, que és de fang, però per nosaltres és el nostre paradís, és la nostra terra. Llavors, això és el que jo vull transmetre a la societat d'aquí, perquè no és solució de treure la gent del meu país. La solució és que parin de fabricar armes, que deixin que el coneixement flueixi, que deixin que les persones poguessin tenir estudis, escoles. Mira jo, fins als 16 anys era analfabeta. He pogut aprendre, he pogut anar a escola, a universitats, aquí, vaig poder fer el meu màster i ara sóc una persona molt activa per Afganistan, per la meva societat. Jo entenc moltes coses del meu país que abans no entenia. Per tant, si ens deixin formar, no som tontos, podrem construir el nostre país. I ells el que fan és contrari, perquè hi hagi conflicte, llavors donen el poder a mà de les persones que no tenen ningú coneixement. Com mentre estem morint a l'Afganistan i ells estan en uns hotels de 5 estrelles juntant la gent a Andorra, a l'Aràbia Saudí i a Dubai i tot això, perquè parlessin de construcció de la pau a l'Afganistan. Aquelles persones ni saben ni llegir ni escriure. La majoria d'ells no són ni capaços de comprendre aquests drets humans. Ni saben. Llavors, com vol ser que unes persones que no saben què és pau, que parlin de pau, si no han viscut en pau? Llavors, per mi és molt important que deixin, permetin persones preparades, perquè en la quantitat de gent que estan allà reunits, hi ha només 4 dones, que allí l'estava mirant la notícia, estaven tapadíssim. No sé si jo pensava, mentre els mirava les seves imatges, dic, no sé si algú els escolta o estan parlant d'elles. Llavors, és molt important que nosaltres tinguéssim drets, que poguéssim expressar-nos, que hi hagi algú que ens escolti. Què passa en Europa que no ens escolta? No els interessem. No els interessem perquè ells no els interessen que les persones com jo diguin pareu fabricant armes. Perquè si dic, pareu fabricant armes, això és treure els seus negocis. Però jo els hi juro, poso la mà al foc. Si paren fabricar armes, els hi ensenyaré altres mètodes que guanyin la seva vida millor que les armes, però deixin les armes. Perquè hi ha moltes maneres de poder guanyar la vida, per poder viure. No sé per què els éssers humans estem fent això. Si tots ho sabem, que tots morim, per què matar-nos una a l'altra? Perquè la vida té un termini.
neixes i mors. I això és claríssim. Llavors, per què m'han de matar abans? Deixem-ho, ja moriré, ja quedarà un altre espai perquè vingui altres generacions. Per tant, el poc temps que tenim en aquest vida, per què no viure amb amor i estimació? Per què destruir? Llavors, per mi, sí que el coneixement és molt important, però vivint a Europa, veig que aquí hi ha moltes governants que tenen estudis, que tenen coneixement, però el seu coneixement l'estan utilitzant per una mala manera, per fer destrucció a la humanitat, al planeta. Estan fent mal al planeta, estan utilitzant el seu coneixement en un mal camí. Llavors, jo el que els demano que reflexionin, que pensin. I l'altre dia, en una entrevista, una periodista em preguntava que per què és important que els infants entenguin i aprenguin els drets humans. I dic, perquè seran futurs governants com tenim ara. Si ells no saben, no han experimentat els drets humans en el seu propi casa, en el seu propi barri, en el seu propi entorn, no podran aplicar-lo en la seva societat i en la comunitat i en el món. Per tant, hem de començar a cada casa pensant en els drets de persones, drets humans, drets d'expressió, perquè així, doncs això, que si a cada casa nosaltres conscienciem la nostra família, aquestes cases doncs, construeixen una comunitat i la comunitat construeix una societat. És molt important que els nostres infants no tan sols llegeixin els drets humans, que com articles semblen com uns versos del Corà, que tothom saben llegir-ho en el meu país, però després no ho porten a pràctica. Jo no vull que llegeixin, jo vull que posin a pràctica, perquè el Corà diu coses molt boniques, d'amor i estimació i cuidar les persones i els teus veïnats i respectar una a l'altra i parlar amb les paraules amables, com diu els drets humans. Però a l'hora de posar-lo en pràctica, no li posem en pràctica, per tant, no té sentit. I això és per mi molt important, que poguessin fer canvis ja. Doncs moltíssimes gràcies, Nàdia, per dedicar-nos aquesta estona i molta sort i encert en tota la tasca que estàs duent a terme. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat. Adéu.